Sí, el que s'ha produït avui és una trobada dins del marc del Filmets de productores catalanes i productores de la regió del sud d'Itàlia, de la Puglia, amb la possibilitat d'arribar a acords. O sigui, amb això el que fa el festival és donar un pas endavant i intentar convertir-se en un referent també de la indústria. The important to be here for our district is just to know another reality which could be a big opportunity to future cooperate. FilmFund is thought to attract audiovisual projects in Puglia, projects that are not must be postcards of Puglia, but from an industry point of view, we attract productions to make bigger our enterprises and to promote co-productions. Barcelona Filmets is so big, so we're very interested to find partners to cooperate with to produce our project. Nosaltres ara mateix estem buscant finançació per un llarg, que és Donde no puedes llegar. Hem fet un curt que es presenta aquí a Filmets i llavors hem parlat amb les productores que ens han interessat, que són més cercanes i hem fet contactes.